ara ho comentàvem al nostre convidat, que hem tingut entrevistes de molt tipus, hem tingut gent aquí més famosa dins de la ciutat, menys famosa, i la gent a vegades, doncs, depèn de quin convidat tingui, doncs em diu, ostres, que guai, no ho veuré, o quina sort, no? Però li he dit que ell és l'únic que ha sigut una resposta unànime. Vull dir, tothom que li he dit m'ha dit, ostres, que guai, quina sort, aprofita l'entrevista, tot superbé. I crec que això significa alguna cosa, i per això li he dit que estic molt contenta de tenir-lo avui, i crec que no necessita més presentació, i avui tenim a golfes a Oriol Grau. Oriol, què tal? Què tal? Aquí ens aplaudim també nosaltres, perquè no tenim ni aplauso, ni risa, ni aplauso silatados. No, però després d'aquesta presentació estic pensant de presentar-me com a alcalde, com a mínim. Pues mira, potser ho faries millor. Oi, que el que tenim, va. Quina feinada. Quina feinada. Però no, t'ho dic de veritat, Vull dir, moltes gràcies, que bé. Almenys a Tarragona ets estimat. No sé si tu això ho notes. Sí, ho noto. He de dir que, diguéssim, sóc profeta a la meva terra, no? Aquí sí. Suposo perquè el que faig la gent ho aprecia, i és molt agradable, realment. Però això no és fàcil, tampoc. Vull dir, per molt que facis riure la gent moltes vegades, que et tinguin aquesta estima, jo crec que perquè tens el tarragonisme per bandera, també. Segurament, sí, això el tinc. Però, i segurament hi ha gent que no li caig gens bé, perquè ideològicament jo sóc extremista en algunes coses, i hi ha gent que no combrega. I ho entenc perfectament i ho accepto, però en general, sí, els ítems que rebo són positius i bons. Ja et dic, a golfes tot positiu, Que bé, de veritat t'ho dic. Que bé. Les golfes sempre m'han anat molt bé. Clar, jo dic, Oriol Grau ha de venir a golfes en algun moment. Abans pensava, com et presento, no? Perquè ets actor, director, músic, guionista, professor. A tu com t'agradaria que et presentessin? O sigui, com et presento ara mateix, a dia 2 de maig del 2022, Oriol Grau? Jo sempre dic que sóc actor perquè és el que he volgut ser tota la vida, des que tenia 12 anys, des que tenia ús de raó, i vaig llegir que era una feina remunerada i vaig dir, ui, m'apunto. I aleshores sempre dic que sóc actor, que tot l'altre ve derivat, no?, de ser actor. Però la base troncal és ser actor. Actor, o sigui, actor. Actor. Que he fet de director, he fet de músic, he fet de guionista, faig de producte de professor, acabo de sortir de classe fa 1 hora i mitja, i bé, ho faig, tot això, però em considero actor. Que ara parlarem una mica de totes les vessants d'Oriol Grau, però també ho comentàvem, ara mateix Oriol Grau s'ha convertit una mica en un pagès del seu hortet. L'hortet d'Oriol Grau. És molt dir un pagès, però vaja. Sí. No, però és veritat, no? Ara estàs com molt centrat, tens un hort. Tens un hort a Tarragona. Tinc un hort. La música és d'hort? La música és... És hortícola? D'acord. Doncs sí, tinc un hort molt a prop de Tarragona, darrere del Col·legi Sant Pau. És de 600 metres quadrats, és a dir, és un senyor hort. L'únic que jo tinc només 4 bancals plantats. I sí, vaig estudiar un curs d'agricultura ecològica a Valls. Ah, vas estudiar? Sí. Ostres. Tinc com un títol que acredita que puc treballar de pagès en una explotació agrícola, sí. Ecològica. Jo de química no en sé. Molt bé. Però el meu és ecològic. I sí, i vaig fer aquest curs i vaig fent coses. No tinc molta sort, t'he de dir la veritat. És a dir, planto coses i la majoria de coses... I no et creix? Sí que em creixen, però o me'ls mengen els caragols, o els moixonets també s'ho mengen, o ve una plaga, o ve fongs, o el que sigui, i m'ho fa malbé tot. Perquè hauràs de posar un, com es diu, un espantapàjaros d'aquests, o alguna cosa així. Sí, un espantaocells. El tenia, però els ocells se li fotien de damunt, el cagaven, i no en feien ni cas. Aleshores vaig desistir de tenir allà un espantaocells. O sigui, vas plantant, però de moment... O sigui, sí, i què plantes? Mira, ara estic recollint l'ordi d'hivern. Tenia bròquil, que se'm van menjar totes les fulles, els caragols, i per tant no va fer la fotosíntesi, no han crescut gairebé res. Tenia espinacs, que avui acabo de fer l'última tongada, una truita d'espinacs boníssima. Cebes... escarola, se m'ha espigat tot i l'he hagut de llançar. Espigat vol dir que no l'has collit prou a temps, i aleshores comença a créixer per començar a fer llavors, i quan creixen ja és amarga, i aleshores ja no l'he hagut de llançar. Enciams, que aquests sí que me'ls he fotut tots, i poca cosa més, i ja està.
Jo diria que ja està. I ets dels típics que té un hortet i va als amics, veïns... Mira, sí, sí, és un hort social. Un... Sí. Ah, no regalo gaire. Ah, no, gaire no regales. No, perquè dona tan poc que m'alimento jo amb prou feines d'aquest hort. Vull dir que regalo molt poca cosa. Sí que tinc una figuera, per exemple, tinc arbres fruiters, una figuera, un magraner, un mandariner, i aleshores sí que un llimoners també. Això sí que ho dono de tant en tant, perquè això és generós, perquè no s'ha de cuidar gaire. Però tot el que he de cuidar jo és una pírria. I com va sorgir això? Vaig agafar un hortet i vaig a començar, no sé, a dedicar-me a plantar. Era ja com una fixació que tenia de fa molts anys ja. De que jo soc un nen de pis, ja n'hi ha ni de carrer, de pis, no? I jugant amb els meus germans, amb un pis i tal. I aleshores em tirava molt això de la terra, per una cosa, qüestió romàntica, suposo, no? I de sobte, doncs, vaig tenir temps a la meva vida i tenia com un racó i vaig dir, doncs, vaig a buscar un hortet i a veure si realment aquesta fixació que tinc la compleixo i en sé o el que sigui. I dit i fet, vaig trobar un hort a 10 minuts de casa caminant, cosa que a Tarragona és una cosa inèdita, és com un miracle. I una gent molt amable me'l van llogar, el tenien abandonat feia 2 anys, me'l van llogar i vet aquí. I a part d'hortet, alguna festa hauràs muntat? Més d'una. És bastant hortet social, és a dir, faig vermut sovint, són vermuts a l'hortet, perquè no hi ha electricitat. Aleshores, de nit, hi ha un fanal de l'Ajuntament que ens il·lumina, vull dir que hem fet festes de nit i s'hi veu, però en general són vermuts que s'allarguen fins a les tantes. Clar, igual potser algun vermut que hagi caigut i per això tampoc t'ha creixat molt. Potser no. O gent que no trepitja, que trepitja o no toca, no? Sí. Hi ha convidats que venen i dius, home, aquí no hauries de trepitjar. Sí, però bé, però és un hortet social i dona una mica. I sobretot em va bé, quan va venir la pandèmia i teníem confinament, jo podia anar a l'hortet perquè els pagesos podíem anar a l'hortet. Tenies el carnet de soc pagès. Exacte, anava amb el meu cistellet i això em va permetre suportar el confinament d'una manera civilitzada perquè estic a l'aire lliure i allò és meravellós. I dit, fa una hora i mitja he sortit de classe. Sí. Clar, aquí, per exemple, a Radio Ciutat, tens alguns exalumnes. Sí, aquí n'estic veient dos. Ara mateix veus dos ja així d'entrada. L'Arnau i l'Àlvaro, sí, dos exalumnes. Clar, i m'han dit, pregunta-li per algunes tècniques que utilitza a classe, no? Perquè a vegades fas algunes coses, no sé, estranyes. Estranyes, sí. No sé, m'han dit a córrer pel pati. Sí, pel pati. És que, clar, les classes pràctiques les començo amb un exercici que els desperti, perquè és que faig classe a les 3 de la tarda. Hòstia. Tu pots imaginar que la gent encara té el dinar coll. Sí. I aleshores, com ho fas perquè es desperti i s'activin, no? I doncs baixem a baix al pati, al pati del campus universitari, i allà fem jocs d'aquests de l'infància, diguéssim, de córrer, de perseguir-se, de parar, etc. I és una manera de despertar-se i d'activar-se. I a partir d'aquí, els jocs més reflexius i més de concentració. Però sí, la meva classe és bastant de jugar. Clar, perquè quina assignatura dones per retallar? Sí, és una mica llarga. És comunicació no verbal i expressió corporal. Ja, en definitiva, l'objectiu... L'objectiu, bàsicament, és dotar els alumnes d'eines perquè siguin solvents i competents a l'hora de, per exemple, parlar en públic, o a l'hora de tenir una entrevista de feina i saber-se desenvolupar bé, o a l'hora de poder parlar per ràdio o d'actuar a la televisió, no? Fem simulacres de televisió. L'altre dia vam organitzar un debat a classe i aleshores com si fos un programa de tele. Va, que 5, 4, 3, endavant! Hi havia un presentador, tot molt ortodox. I així la gent se situa en aquestes situacions que a la llarga, si són professionals que es dediquen a el que han estudiat, s'hi trobaran. I aleshores jo els preparo per això. Jo, de fet, tinc una instrucció del primer any que vaig entrar a la universitat, ara fa 20 anys, que em va dir el cap d'estudis en aquell moment, el Bernat, em va dir, els has d'ensenyar a parlar en públic, perquè la gent no té molta traça. A l'hora de posar-se, ho saps tu prou bé, a l'hora de posar-se davant d'un micro, potser sí, però a l'hora de saber-se bellugar i de saber-se expressar amb les mans i tot, costa una mica, i és una de les coses que més vergonya fan. I jo em dedico a ensenyar-los això, bàsicament. O sigui, doncs és important, eh? Sí. Ara m'estava venint al cap, perquè abans ho comentava amb un company d'aquí de la ràdio, que a aquesta classe li aniria bé al senyor Ricomán. Perquè, també. Perquè hi ha vegades que dius... Amb el Pau, que el conec d'abans que fos alcalde, diguéssim, vam tenir algunes converses sobre això i jo el vaig ajudar en algun moment. Sí. És que necessita una ajudeta, eh? Però ha millorat, eh? Ha millorat moltíssim. Sí, o també quan es posa per les fotos dius... que algú li digui que es fiqui alguna... És que a vegades estan com una mica perduts. Sí, pot ser que estiguin perduts, però jo crec que el Pau ha millorat.
I tant, el Rico Mas, estem parlant de l'alcalde de Tarragona. Sí, Rico Mas. Jo crec que ha millorat, és a dir, comparat amb fa 2 anys, crec que és millor, que podria millorar, naturalment. I com a professor també ets sense estimat, no? Perquè a mi, bueno, els exalumnes que tens per aquí... Meravelles, parlant de tu. Sí? Oh, que bé, que bé. Sí, els alumnes bueno, també... Es veu que hi ha categories de professors. El profe cabron, el profe no sé què. Jo soc profe enrotllat, això ja m'ho van dir l'alumne. Bueno, dius que tu ets dels enrotllats. Dic, vale. Enrotllat vol dir que no els hi poso treballs, diguéssim. Jo els hi demano presencialitat, és a dir, veniu que, a classe. Bueno, que també és... Veniu a classe. Ah, no els hi poso. El treball que els hi poso és mireu la tele baixant el volum. I observeu com es belluga la gent, que n'aprens molt, eh? Mm-hmm. No sentint-los, però mirant com... Mira, aquest està enfadat, aquest no, només veient Només poso que imagina't tu, com no m'han d'estimar. Però m'he enrotllat, m'encanta. Clar, jo, per exemple, per fer la promo, he dit, ets moltes coses, Oriol, com hem dit abans, no? Però ets tarragoní. Però clar, l'Oriol va néixer a Barcelona. Exacte, sóc un renegat de Barcelona. Jo quan vull dir que ets tarragoní, és que ets 100% tarragoní de que agafes per bandera Tarragona. Molt bé, jo sóc com l'Arrimadas, que no va néixer a Catalunya, però sí sent catalana. Exacte. Doncs jo, més o menys, igual. I a part... La bandera de Tarragona i la bandera de la cultura de Tarragona. Sí, per descomptat. A mi és la meva ciutat de referència, és la meva ciutat que m'enamora. Aquí jo doncs, he tingut la primera frustració, el primer amor, el primer petó, la primera masturbació, el primer polvo... Perquè vas venir aquí als 5-6 anys? 5 anys tenia, imagina't, 5 anys. Aquí tenim els Pets, que són del mateix any que jo. Val a dir que el seu disc, 1963, és l'any que vaig néixer jo, també. Hòstia, doncs mira. Sí, són contemporanis. Però mira els ells quina marxa, jo que semblo son avi. Què va. Ha arribat el moment de, ara que parlem de cultura, ha arribat el moment de rajar. Vinga. Oriol, què tal la cultura tarragonina? Doncs mira, jo era bastant rajón fa una època, eh? Ara vaig fer un treball de comparativa d'agendes culturals de ciutats com Tarragona, Sabadell, Terrassa, Reus, fins i tot, i així. I vaig veure que sí, que podem estar a la mateixa lliga, no? Perquè els actes culturals són forces. L'altra cosa és que es promocionin bé o un problema que tenim aquí a Tarragona, que és el manca de públic. És a dir, la gent no acaba d'omplir tots els actes culturals. N'hi ha que sí, els més populars, potser, però en general no. Per exemple, la Sala Trono, que és una sala de teatre de només 80 cadires, no omple i només fa la funció 3 dies a la setmana i no omple en una ciutat que té 130.000 habitants. I mira que la Sala Trono és la que està setmana rere setmana. Exacte, i a més al mig de la Rambla, per tant, doncs, no costaria gaire, no? Com aquest exemple, és a dir, parlaria del magatzem o parlaria d'altres actes que es fan, actes culturals o xerrades o així, que no s'omplen i dius, com pot ser? I la gent es queda massa a casa, la gent viu massa còmode a casa i els hi costa molt sortir. Jo crec que ens hauríem d'aliar tots els agents culturals de la ciutat i fer una macrocampanya de captació de públic nou. Sí, estimular la gent perquè... Sí, però es pot fer. Per exemple, a França van tenir una bona idea, que és donar uns diners als joves perquè se'ls gasteixin en cultura. Ah, uns bons culturals. Mira, sí, doncs, bons culturals. Nadal, bons culturals, que també està fent... Estaria bé, no que sí? Sí. Doncs, per exemple, això seria una manera de captar públic, no? O jo què sé, no ho sé. No sobretot sé com la gent jove, també. Sí, gent jove. Però també gent gran, molt dropa, no? Tarragona es viu massa bé i la gent viu massa bé a casa. I trobo que han de sortir. I nodrir-se, és a dir, hi ha una mena d'alimentar-se que no és només obrir la nevera i mahalà, sinó que és alimentar-se espiritualment, no? I intel·lectualment i mentalment. I això trobo que falta. És a dir, que no critico institucions, ja veus, critico la gent dropa. La gent dropa està acabant amb la cultura exacte. De Tarragona. Titular, exacte. Ja està. Vale, i comencem a calentar una mica. Ricomà o Ballesteros? Ricomà o Ballesteros? Mira, els conec els dos, els conec de fa molts anys, els dos... I m'aniria a prendre cerveses amb tots dos. Sí? Sí. Molt bé. Sí. Políticament, jo estic més a prop del Pau, tot i que no el voto, que del Fèlix, que tampoc el voto. Però una cervesa, però sense políticament sí, perquè jo soc independentista, igual que el Pau, i el Fèlix no ho és. Fèlix Ballesteros, jo li dic Fèlix perquè és que el conec des que ell era regidor de cultura de jovenet. Va ser regidor de cultura. Aquí li diem Ballesteros Dimisión. Ah, Ballesteros Dimisión. Doncs quan estava bo, que era quan era regidor de cultura, estava molt bo, molt bo el Ballesteros, guapíssim, increïble, amb una barba que portava tremenda. I en aquella època ja els coneixíem, ja li deia Pep Fèlix, per tant li segueixo dient Pep Fèlix. Pep Fèlix, molt bé. I em podries descriure l'etapa de govern de Ballesteros Dimisión i la de Ricomán, encara que no hagi acabat, amb una paraula? O amb dues? Uf, que difícil amb una paraula, perquè...
amb una paraula. Mira, ens passa als votants, diguéssim, i a mi m'ha passat cada vegada, que de sobte d'un mal govern, que esperes que s'acabi i que vingui el Masies, no? I aleshores ve el Masies, va passar, diguéssim, amb el govern Nadal, no? Que al final ja era pura decadència, el Joan Miquel, també sí, jo li dic sí. Joan Miquel, però també el conec. Ja era pura decadència, ja era el cas de Terres Cavades, etcètera, no sé què, i aleshores desitjàvem tothom que acabés l'època Nadal i que entrés algú nou. I que va entrar Ballesteros i de sobte era com l'esperança blanca. I decep, perquè és clar, poses tantes esperances que decep. I amb el Pau passa una mica el mateix, ara ja fa 3 anys que hi és, el Ricomà. Sí, l'any que ve és a la també esperàvem-ho, després de la certa decadència dels socialistes, no?, que l'han tingut amb el cas Iniprox, etcètera. Tots tenen un cas, una pallofa allà, no? Doncs també la gran esperança blanca i Ricomà de sobte es va trobar amb la pandèmia i no sé què, o la seva també, jo què sé, quietud. A més, ell va assumir la cartera de cultura i va fer poc, diguéssim, no? Perquè no, assumir alcaldia i cultura potser era abarcar massa, no? I trobo que també hi ha una certa decepció. Jo, de moment, seria, amb dos governs, decepció. Decepció. O sigui, però potser perquè espero massa. Potser la culpa és meva, no, eh? No, bueno, home, esperem. Però és que esperem, clar. Esperem que paguem. Exacte. Nosaltres som els amos. Decepció, mare de pels dos. Així, amb igualtat de condicions. Sí. Abans ho has dit, però jo el tenia aquí apuntat. Per què el presentes tu com a alcalde, Oriol Grau? Uah, quina feinada. No, perquè jo sóc un dropo vital. Sóc un dropo vital. I què faries? Si dius, vale, em presento com a alcalde. Ah, no, és que no m'hi presentaria. No faria res. Tinc una amiga molt insistent, la Carmen, que sempre em diu que sí que m'hi presenti, m'ho diu cada 2x3. I li dic, Carmen, és que no ho faré. Primer, per què m'he de presentar jo d'alcalde? Perquè sóc mediàtic, perquè vaig sortir a la tele. Em diràs, tu quin mèrit té? No, home, perquè ets tarragoní. Sí, però vaja, no ho sé, jo crec que es necessita una certa preparació, no? Home, jo crec que no. Ja, per vista la vista, no sé. No, en tot cas, no entra dins els meus objectius. Jo m'estimo més seguir rajant des de Damas i Vells, per exemple, que fer d'alcalde. Això també mola molt. Si mai fos alcalde, hauria de deixar Damas i Vells, i això em mata. T'imagines que no ho deixes? No podria. Mira, passa als Vells de Valls, el Vall de Dames i Vells de Valls, es diuen els Vells de Valls. Hi ha dos regidors de l'Ajuntament. Un ho va deixar quan va entrar de regidor i l'altre no ho ha deixat. I justament la que no ho ha deixat és bastant criticada en aquest aspecte. Jo no voldria caure aquí. Ostres. Jo hauria de deixar, perquè si no, com has de criticar-te a tu mateix? Et posaries filtre, censura... No seria honest. Per mi no seria honest. I Oriol, en aquesta utopia, de que no et presentes, però si haguessis d'elegir algun conseller o consellera de cultura, qui seria? No ho sé. Perquè l'Inés, que és l'actual regidora de cultura, no està mal. és a dir, que l'Inés ve de Galeres, no? Ella ha sigut cap de colla dels xiquets. Sí, xiquets. Ha sigut arrengleradora de Setmana Santa, que per ser de la CUP... Ai, m'estan veient, jo estic fent aquí gestos i clar, no sóc conscient que m'estan veient. Per ser regidora de la CUP, un dia la Inés, això ens ho has d'explicar. Sí. Com ser arrengladora. Si vol venir algun dia, que les de la CUP... Arrengladora de CUP Aire. Sí, ens està veient. I la cosa és que no ho sé qui seria adequat. Potser algú que fos no tant un bon agent cultural, els agents culturals han de produir cultura, sinó un bon gestor. Jo dels polítics demano que siguin gestors i que facilitin les coses, no que tinguin grans idees. Les idees culturals no han de sortir dels despatxos dels polítics. Han de venir del poble, i el poble ha de trucar al despatx i dir, miri, vull fer això. I el polític, si ho veu d'acord, doncs facilitar les coses. Crec que és la seva funció. Que siguin bons gestors és el que demano. Igual estaries tu bé com a conseller de cultura. Buf, no creus? Me fa també mandra, eh? Sí, perquè és molt d'anar a actes, inaugurar i molt sortir la foto. Sí, molt protocol, sí, la veritat que sí. Realment el regidor de cultura és el que més projecció mediàtica té. Sí, clar, perquè cada cosa que s'estrena, clar. Exacte, per això la Floria va agafar cultura en el seu moment, perquè volia una certa projecció mediàtica. Bueno, ara encara la té, ara Twitter. Sí, no. Ara s'ha quedat allí, però bueno. La veu llarga. Oriol, quin podria ser el musical perfecte per representar la Tarragona d'ara? Buf! Cantando bajo la lluvia. No sé, se m'acaba de codir ara mateix. No, però està bastant bé. O aquell de... Com es diu el de la Cubana? El de l'Arturo? Mira, la ràbia està atent, eh? Sí. Doncs no ho sé realment, quin musical... Una comèdia, no ho sé. La ciutat, jo penso que està viva
en una part, és a dir, dels, els que produeixen cultura estan vius, uh-huh. i es fan coses, i es fan uh-huh. coses xules. Jo tinc l'agenda cultural al mòbil uh-huh. i cada dia es fan 7 o 8 coses diferents. En dies de cada dia, els dies de festa ja no diguem, i per Santa Tecla ja és l'explosió. I la gent només surt en actes puntuals. Per exemple, la processó de Setmana Santa està a petar. Tàrraco Viva està a petar. La Festa Major està a petar. Però les coses més petites... Mm, perquè jo crec que és el que deies tu. Jo crec que ja ni tan sols ho miren. No. No interessa tant lo quotidià. I dius, també ho hauríem d'omplir-ho. Vull dir, també ens alimentem d'aquestes petites coses, no? Perquè els reunins i reunins també tenim això de queixar-nos molt. Sí. No es fa ferreres a la ciutat. Bueno, potser sí que es fa, però no... Aquesta frase és mentida. Ara ja podem dir-ho, amb els anys, diguéssim, en un moment donat va ser veritat, eh? Mm. Però ara ja és mentida. Aquesta ciutat es fan coses, i fa moltes coses. El que passa és que, potser tu, dic un tu hipotètic, sí, ningú, eh? Però tu no t'assabentes perquè no t'interessa assabentar-te'n. Però si et baixes l'agenda cultural al mòbil, és una app, doncs ho sabràs, ho sabràs. Per exemple, el Centre de Cultura Contemporània no fa gairebé ni un any que funciona, no? I estan fent coses gairebé cada cap de setmana. Des d'exposicions, l'altre dia vaig estar amb un vermut electrònic a la terrassa de la Casa Canals, meravellós, i es fan coses, i exposicions, hi havia els artistes, et parlaven de la seva obra, de les seves instal·lacions, etc. I hi havia gent, però saps que la majoria de gent eren de fora? I era molt decebedor no veure gent de Tarragona. Perquè quan venen, igual sí que s'interessen més els que venen de fora a veure què fan que no els I en canvi, gent de Tarragona, de ciutat, eren ben pocs. I ens coneixem tots, no? Mm-hmm. Però eren ben pocs i dius, ostres, algú sap que existeix un centre de cultura contemporània que està actiu i que fa coses? Que en podria fer més, però tenen els diners que tenen, etcètera, etcètera, no? Però una aposta per la contemporaneïtat. Això també és el que reivindico, perquè a Tarragona són molt bons recreant el passat. Tot el que t'ha dit, Setmana Santa, Tarraco Viva, els francesos també, es fa la guerra dels francesos, no sé què. Amb això són bons i estupendo. Però el contemporani, el d'ara. És a dir, d'aquí uns anys diran, però què fèieu de la vostra època? Gràcies. I què fèiem? Què fèiem? Doncs pues poca cosa. Recordar èpoques passades. Sí, exacte, però no ens podem recrear només amb el passat, clar. Hem de fer... Per això, la gent jove, sovint... en marxen, fan un exili de ciutat i ja s'han de buscar la vida fora. Tothom hem de sortir de Tarragona, una mica, viure fora i tornar i abocar tot el que hem après, no? Mm-hmm. Però hi ha gent que ja no torna, que ja es queden fora perquè diuen Tarragona i em diràs tu que hi ha Tarragona. És trist. Oriol, ara arriba un moment que crec que li encantarà a un dels nostres tècnics, a l'Arnau Curto. Vaja, perquè jo et vull preguntar, per què no fem la versió del 2022, d'aquest any, de Muralles de Tarragona? Aquesta cançó li encanta a Arnau Curto. L'altre dia la van posar també per una entrevista. Aquesta cançó interpretada pel gran Bernardo Ríos. Sí. Cantant del Mondo Camp, que ja no hi és, però que la cantava meravellosament. Mira, és la seva versió. Perquè aquesta mena d'orgue que vibra, és ell. Mira quina veu tenia, perfecta. Blancura de luna, de sol i de nieve. Azul transparente de cielo y de mar. Hòstia, que meravellosa aquesta veu. Per què no fas una versió 2022? Ara pagaria un reggaeton, un trap o alguna cosa així. Doncs no, hi va haver una certa polèmica amb aquesta cançó des de que la vaig popularitzar jo. Mm-hmm. Perquè aleshores el Bernardo Ríos, el senyor Bernardo, jo el vaig conèixer també, la va traduir al català i la va gravar en català. Mm-hmm. Però aleshores el Bernardo no era l'autor ni de la lletra ni de la música. Mm-hmm. I aleshores els hereus, perquè tots els autors ja havien mort, els hereus, li van dir que no, que ells també volien cobrar una part i tal. I aleshores hi va haver com una mena de rifirrafe entre ells i de sobte, doncs, jo la volia cantar i la volíem gravar en un disco del Terrat i em van dir, no et donem el permís. I no me'n van donar. Justament per aquest conflicte que van tenir entre ells. Mira, coses de gent gran, a vegades. De diners, el que sigui. Sí, si jo no l'hagués fet popular aquesta cançó, ningú s'hagués barallat, no? Però vaja. Sí. És que, a part, preparant l'entrevista, he recuperat una actuació que vas fer tu cantant-la. Sí, el YouTube està penjada, no? Amb tot de figurants fent d'armats i què sé. Sí. Jo ara tiro més per Imperial Tarraco. M'agrada més perquè és més animada, això. És un bolero, aquest, el Muralles, no? I l'altre és com una mena de twist, swing, foc, una cosa així. Mira, ja la tenim. Ja sona. És que l'Arnau és rapidíssim, fletxa, rapidíssim. Fiera. Sí. Ah, és la versió dels Mítels?
No. Ah, molt bé. És una mica anys 80-90, no? Aquí sí. No hi playa. Un poco... Doncs aquesta la va popularitzar el senyor Serrano, que també el vaig conèixer. Ara ja és mort, també, eh? Tots els que parlen són morts, pobres. M'encanta sí, que tu que coneixes ja està mort, però bueno. El vaig conèixer i ell és el que em va dir, diu, en comptes de muralles, per què no cantes la meva, que és més animada? I li vaig dir, doncs tens tota la raó pues del món. Sí, sí, sí. També està bé. I l'he cantat molt. Oriol, èxit de la temporada. Mm. Sí. Una obra que jo he anat a veure superbé. Suposo que t'hauran fet mil entrevistes sobre, sobre això. Jo vull saber quin ha sigut el major èxit professional per tu en tots els teus anys de trajectòria. Buf, que difícil. Mira, doncs tiro de clàssics, eh? Vinga. Em segueixo quedant amb Dames i Vells. Perquè Dames i Vells... I per això has de ser l'alcalde de Tarragona. Amics, amics. Però hauré de deixar de fer Dames i Vells. Bueno, no passa res. Jo vull seguir rajant dels alcaldes, sigui qui sigui. Però la cosa és que Dames i Vells fa, enguany, 42 anys. Que vam recuperar-ho, no? Perquè s'havia fet des de l'any 1514. Sí, sí. I jo fa 42 anys que surto. I per mi encara és un repte seguir fent riure els tarragonins. I per mi, quan riuen i penso que funciona aquell any, per mi és un èxit anual i que l'espero cada any. I encara però, m'agrada fer-ho. Però cada any ho pateu, vull dir... No? Cada any canviem el text gairebé un 90%, el 95% de la cosa, no? Parlem de les novetats. I ens encanta fer-ho, la veritat. Ens torna bojos fer Dames i Vells. A mi em torna boig. Però és a dir, cap any has tingut la sensació de, ostres, igual no ha funcionat aquest text, no? Mira, hi ha gent que et ve, cada any ens ve gent que et diu, ah, sí? Ostres, enguany us heu passat de la ratlla, no sé què. Hi ha gent que diu, ostres, enguany que fluixet, enguany, era molt light. I aleshores, com que et venen els dos ítems, doncs dius, ah, doncs així estem equilibrats i estem bé. Sí, sí, sí. El truc és sentir com riuen. Sentir si riuen i aleshores ja ha funcionat. A mi m'agrada molt un riure, sempre dic el mateix, no? Però m'agrada molt un riure que comença amb va i acaba amb bo. El represento. Com és això? Vale? Perquè és un riure que primer els hi fa gràcia, sí, després, no? Escolta, Lucas, i després diuen, els hi ve la moral i diuen, ai, no podria riure tant d'això. D'aquests hi ha molts, ja, de Mas i Vells. Sí, sí, sí. Però aquest és el riure que més m'agrada. Vale, ara anem amb un test personal per conèixer una miqueta més la teva faceta més personal, Oriol. Música de test personal. Jo li dic a l'Arnau, música de test personal, i ell em fica el que troba o el que considera més oportú. Està traient fum pel cap. Sí, però bueno, ell, veus? Mira, mira, ja se li encés la bombeta. Ah, vinga. Ja ho tenim. Bingo. És que és el DJ, eh? Sí? Música de bueno, test. Bueno, va, jo et vaig formulant la primera pregunta, val? I ja quan tenim la música... I han de ser respostes ràpides, concretes... Sí, són molt senzilles, curtes. Eh? Simplement per conèixer-te una miqueta més. D'acord. Quin és el teu plat preferit i el que més odies? El meu plat preferit... et diria que són els canelons. Molt bé. Sant Esteve, tu passes molt bé? Sí, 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 soc feliç per Sant Esteve, però d'altres dies també m'agraden molt els canelons i no tindria mai fi. Què ho diu, les bledes? I mira que l'hort me'n creixen espontànies. Un munt. M'encanta, el que no vols que et creixi, et creix. No, no, sort que ma germana, i tinc amigues que també els agraden i venen a acollir-les, elles, perquè jo no les suporto, les bledes no les he suportat mai. Mira tu. M'encanta, espontàniament, eh? Sí, sí, com a... no les he plantat mai. I em creixen ara aquí, ara allà. És com una sí, senyal. Sí. La... sí, sí, perquè antigament el pagès duria plantar bledes i encara en hi ha restes. Hòstia, que bo. La cançó de la teva vida. Buf, que difícil, la cançó de la meva vida. També tiro de clàssics. M'agrada molt el llac, diguéssim, ja a la vessant. Hi ha gent que li agrada Serrat i hi ha gent que li agrada el llac, no? Hi ha gent que li agrada el Rolling sí. i els Beatles. Sí, sí. Jo sóc de llac. Mm-hmm. Els dos els conec personalment, eh? Tinc aquesta sort. I no estan morts. No estan morts, no estan vius. I els dos són encantadors, simpàtics, amb mi han sigut molt. Però amb llac tinc una certa debilitat perquè una vegada estava fent ell una colla de recitals i el seu equip li feia una broma sempre, mm-hmm. a l'últim recital. I la broma vaig ser jo. Jo vaig sortir al mig d'escenari i vaig cantar aquesta cançó que està sonant ara amb el Bernau, ostres. Just a la tornada, quan diu, i així prenc. Sí. I jo vaig sortir fent-hi la segona veu. Ell no sabia res i es va quedar com seguint tocant el piano, mirant-me, rient, sense poder cantar, i va ser molt xulo, molt intens i molt interessant. Ostres, que xulo. I arran d'això ens hem anat trobant dos o tres vegades amb actes d'aquests de l'assemblea o així, i ha sigut sempre molt amable. Molt bé, i per tant, aquesta cançó. I a més, aquesta cançó era la preferida del meu home i meva. Mm. És molt bonica, molt bonica. Del Xavi Saragossa, val a dir. Periodista com vosaltres. No, jo crec que... Bueno, no vaig dir que tothom el coneix, però bueno... Molta gent el coneixia, i tant, molta gent.
Bueno, ara canviem una miqueta de lluny, ja que ens anem a la teva postura sexual preferida. Això és una mica així. La meva postura sexual preferida... Oh, ostres, que difícil, perquè en tinc vàries. Bueno, pots dir vàries, no passa res. Bé, tiraré de la dropa. Jo estirat i l'altre, i la man damunt. Val. Vale, de manera que jo passi poca cosa. I bueno, el que més diu és l'estrellita, no? Que t'ha quedat així una mica. Sí, exacte, vale. L'estrellita. Vale. El teu... Bueno, fica't còctel preferit, el teu cubata preferit. El meu cubata, doncs mira, el mojito. Mojito, sí, m'agrada molt. I a més l'hi presa a la bodeguita de medio de l'Havana. El lloc el teu autèntic on els fan, que són meravellosos. Però diria, el mojito m'agrada, però m'agrada més el daiquiri. El daiquiri, deia Hemingway, el mojito en la bodeguita i el daiquiri en la Floridita. La Floridita és un bar de l'Havana, també, que va inaugurar un senyor de Girona. M'encanta. Sí, i es deia Floridita, sí, sí. Hòstia, es diu Floridita, que... que venia del català. I els daiquiris d'allà són excel·lents. Sí. Excel·lents. Mojito i daiquiri, eh? Sí, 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 molt cubano, estic. M'encanta. Igual em deies un roncola o un... No, mira, molt cubano, però vaja. M'agrada també la mamadeta, m'agrada molt, però és molt traïdora. Sí. El xartrès, en general, és molt traïdor. Molt traïdor. Entra bé i surt fatal. Sí. Ho sabem. Sí, ho sabem, crec que tots els tarragonins i tarragonines. Sí, sí. I el teu còmic o còmica preferida? O referent? Mira, l'Andreu Buenafuente, perquè ha sigut company meu i segueixo pensant que és bo, que cada dia és més bo, i ha sigut molt bon company i penso que és un dels millors còmics d'aquest país. Sí, d'acord, eh? Sí, ho és, i cada dia més fi, i el tàndem que fa amb Alberto és meravellós. Sí. I aquest, a Golfa fem com joguecitos, que li diem nosaltres, vale? A què li vaig fer l'anterior convidada, que és Sandra Guaita, no sé si saps qui és, que és una diputada del PSC de Reus, que va venir aquí una mica a traïció, però bueno, no passa res. No tinc el plaer. No. I és molt fàcil. Jo et dono quatre conceptes, diguéssim, i me'ls has d'ordenar per ordre de prioritat teva. Són menjar, sexe, dormir o teatre. Sexe. Hòstia, que ràpid ho té, mare meva. I tant. Vinga, va. Sí. Sexe... menjar, dormir i teatre. M'ho has dit així? Doncs així m'ho quedo. Bueno, no dit així, però... No has dit menjar i sexe, doncs jo canvio. Sexe, menjar, dormir i teatre. Molt bé. Sí, menjar m'agrada molt, més del que em convindria, però... Però t'agrada més el sexe. Sí, posats a fer. Fes sexe. M'agrada perquè m'has tingut com molt, molt clar. Sí, no he dubtat gens. Home, el sexe és una part de la vida tan important. No, però normalment la gent s'ho pensa més, ostres, no sé què, però has anat directe. No. Sexe. Hòstia, ja s'acaba aquí la música del juguecito de 30 segons. Va molt ràpid, no? Sí. Bueno. I ara anem a parlar de Fermí Fernández. Vaja. El Fermí. Clar, per preparar-me l'entrevista he estat mirant el programa de TV3 al cotxe i vas explicar que tu el vas conèixer al passadís del col·le, que anàveu junts, perquè us van fer fora els dos per fer riure els companys de la vostra classe. Sí, nosaltres érem els graciosets de classe. I aleshores, sí, ens vam fer amics al passadís. I els dos, a més, hem tingut unes carreres similars. És a dir, el Fermí va ser funcionari de l'Estado, jo vaig ser funcionari de la Generalitat. Els dos, jo me'n vaig anar a Ràdio Barcelona i ell va venir a Ràdio Barcelona també, i els dos hem sigut actors. Ara ens hem diversificat perquè ell segueix treballant, perquè té dos fills i una hipoteca, i jo, com que no tinc res de tot això, jo ara sóc dropo a casa meva i faig classe i poca cosa més. Però sí, amb el Fermí és el meu amic de la infància, de tota la vida, és com un germà, i tant. Clar, t'anem a preguntar qui és el Fermí per tu, però jo crec que... Sí, és que és com un germà, és que... Jo què sé, ja no sé miro la vida sense ell i sense... Que, hem compartit moltes vegades escenari, cosa que ens agrada molt, i també amics i així, no? Però sobretot l'escenari, treballem molt bé junts. I a part que teniu això de còmic, una mica, des de petits. Sí. Per això de fer riure. És realment la nostra venjança, un dia ho parlàvem. perquè al col·legi tots els nens jugaven a futbol. Era un col·legi de nens i nenes, però nenes només hi havia 4 o 5 i la resta, els 40, eren nens, no? Tots jugaven a futbol. Els únics que no jugàvem a futbol érem el Fermí i jo. I ens dedicàvem a jugar amb les nenes i jugàvem a fer teatre. Doncs bé, un cop grans, cap d'aquells es dedica al futbol professional i el Fermí i jo ens dediquem al teatre professional. Per tant, qui va aprofitar més el pati en aquelles èpoques vam ser nosaltres, i els altres van ser uns rucs que van perdre el temps. Ja està dit. M'agrada com a filosofia, nens i nenes, deixeu el futbol. Exacte. Feu riure la gent. Deixeu el futbol i deixeu d'ocupar el camp. Deixeu d'ocupar el pati.
Dediqueu-vos a... Clar, jugueu a futbol a un altre lloc, al pati és per altres jocs, no? Però jo que sé, el futbol és un fenomen. Un fenomen. Sí, bueno. Què t'ha dit? I els nens que no jugàvem a futbol érem, diguéssim, senyalats, saps? Sí. Una mica... Bueno, jo crec que encara passa. Bullying de l'època, no? Mm. Bueno, igual que a les nenes, tampoc ens deixaven jugar a futbol. No, exacte, no, tampoc. No, tu què has de jugar? I mira ara, que omplen el Camp Nou, no? A veure si les coses canvien. Esperem que sí. I ara anem a recuperar Dames i Vells. Dames i Vells, ole, la meva passió. Jo vull saber, clar, tu fas d'arcabisbe. Sovint, sí. Vaig variant de tant en tant, però sovint és l'arcabisbe el meu paper. Sí, alguna vegada has tingut, t'han estirat l'orella... Alguna vegada. La sotana... Alguna vegada, sí, sí. Alguna vegada. Per exemple, hi havia un mossèn Bombo, ara ja em sembla que és mort, també. És que no sé com es deia de nom, però li deia mossèn Bombo, que, clar, jo anava vestit d'arcabisbe i amb una creu d'un pam aquí al pit, no? I ell em va dir, bueno, que te n'enries molt bé, però això no, assenyalant la creu. I jo li deia, per què no, que no creu? I no, perquè amb la creu no s'ha de fer burla, no sé què. I deia, home, si vaig disfressat del tot. I aquest home em va fotre la bronca directament. Després, un altre que va escriure una carta al diari de Tarragona, també queixant-se de les bromes que feien. Mm-hmm. Fèiem un acudit amb el papa Joan Pau I, que tenia Parkinson. Sí. I aleshores vam fer un acudit sobre això. I ell, això, li va sentir fatal, no? I coses així. I després, m'ha arribat indirectament, no?, alguna cosa. Sobretot quan hi havia l'arcabisbe Pujol, aquell que era de l'Opus, i aquell sí que m'havien arribat ítems per part de l'arcabisbat. Però d'aquest nou que hi ha ara, no. Però i mai heu tingut... Un encontre cara a cara? No. No, jo crec que ell m'evitava i jo l'evitava amb ell. Jo l'evitava amb ell perquè jo no... I a més, jo sóc apòstat, és a dir, jo no el reconec com a autoritat, no? I ja anem com entrant a la recta final i ara li demanaré una altra cançó a l'Arnau Curto, que és Buri Romà. Buri Romà és una cançó reggaeton que va fer aquí el Chavalito, que és l'Álvaro Rodríguez, exalumne teu. L'Álvaro també, exalumne meu. I a mi m'agradaria, bueno, que escoltem una mica, si me'l pots passar l'estribillo, perquè escoltis la lletra. Ets tu, Álvaro? Ja t'hablas de Dazuna, tu tens focos a un Buri Romà, Buri Romà, Buri Romà, camina per Tarragona i posa un Buri Romà. I és que no sé què em passa, potser és que ja vaig molt taja, vull seguir-te fins al totem, però no em deixa el segurata. Nena, jo vull estar dins teu, com el cementiri i les navalles. Vull follar l'amfiteatre, com els gais al 70. Nena, jo vull estar dins teu. Ja has afirmat amb el cap, clar, era per introduir el tema. Vaja. Clar, parlant perquè... de follar, diu, anem a introduir el tema. Sí, ja que ho ha dit, doncs ja... Bueno. Sí. Clar, en una entrevista a Ricard Laoz, me'n recordo que bueno, parlaves del documental Tarragona en una festa, que vau presentar, i vas reivindicar, que a mi em va fer molta gràcia, el cruising, no? Es diu cruising. El cruising, sí. El cruising, això. Que tornés aquí a Tarragona, que sí, tornés a fer, sisplau. El cruising, diguéssim, és fer sexe amb gent anònima que trobes pel carrer, et poses d'acord i vas a fer sexe pel carrer. Uh-huh. Això, que segons qui es pot escandalitzar, en països europeus està bastant regulat, no? Uh-huh. Per exemple, a París hi ha un parc on diu a partir de les 10 de la nit en aquest parc hi ha cruising, i tu ja ho saps, que si entres allà, doncs potser veus una parella fent l'amor, el que sigui, o sexe, no cal que es faci amor. Es pot fer sexe sol, sense amor. I ja està. I això, que és una cosa que està contemplada en altres ciutats, aquí a Tarragona no només no està contemplada, sinó que d'alguna manera està demonitzada. I m'explico. Entre la Sabinosa i la Llarga hi ha un bosquet. Uh-huh. I en aquell bosquet és habitual que hi hagi cruising, és a dir, que hi hagi senyors sols que van per allà, si troben un altre senyor, doncs fan. Normalment és sexe gai. Això en hetero no existeix. Uh-huh. Però bé, també és, diguéssim... Es podria fer, per què no? Exacte, els heteros podíeu promocionar, el que sigui. Parlo gens cruising en micro, hetero, així com... Podria ser. Però, i allà, de sobte, van dir que no s'havia de fer allò allà. Allà que no fas nosa a ningú. L'únic que falten són papereres per llançar els condons i tot plegat, no? Això sí que faltaria. Però van fer com un caminet i van dir no es pot sortir del caminet perquè és un atemptat ecològic contra la resta i tal. Era una manera molt subtil dels socialistes en aquell moment, que eren els que governaven, perquè s'evités el cruising. El que no sap és que aixeques la corda que fa de barana i passes per sota i ja tornes a estar al bosquet i el cruising segueix existint. És a dir, que és posar portes al camp, mai tan ben dit. I jo sí, jo ho reivindico perquè... Clar, per què no? Per què no? Quin mal hi ha? Oh, és que això són marranades que hauria de fer la gent a casa. Doncs hi ha gent que no té casa.
O hi ha gent que de sobte són gais casats i que volen fer sexes amb homes i tenen la dona i els fills a casa i no ho poden fer i jo què sé, cadascú té la seva història. Però clar, si el problema és, no saps, es fan botellots i si el problema és embrutar, per exemple, que és l'única cosa que poden dir en un espai públic. Exacte. Sí, seria embrutar. I si no, si poses rètols i dir, aquí vigileu que hi ha cruising, si passeu amb nens, que se pegueu el pa que s'hi dona. Perquè potser la por és que un nen vegi una cosa que no pot veure, que al cap i al fi també és natural, però vaja. Que ho haurien de veure més per després no... Potser sí, o potser no, potser no tenen l'edat d'assimilar-ho, però vaja, la gent també s'amaga, ningú fa al mig d'un camí. Diguéssim, la gent es posa darrere un arbre i s'és discret, saps? La gent té sentit comú i, per tant, doncs, està bé. A mi m'agrada molt, però, que parlant de la joventut i de que quan hi havia el confinament, que la gent deia anem al semen, anem al semen, i a mi em va sorprendre molt de dir què és el semen. I el semen era el cementiri. L'esplanada que hi ha al cementiri i allà feien superbotellot. Però el nom me va encantar, el semen, i vaig pensar, hi ha d'haver un bar que es digui així, del semen. El semen. Existeix? Existeix, l'Arnau Curto és... No, no. És i uf, els dos tècnics el coneixen. Bueno, d'acord, d'acord. El semen, tenis, no? Que es deia així. Sí, sí, tant i tant. El cementiri. I m'encanta ja, estem acabant, i ja per... M'encanta que parlem de semen, de cruising, i ara... Vaig a tocar un tema una mica més bonic, emocional, que jo t'ho volia comentar. D'acord. Perquè, clar, mirant-me aquest programa de TV3 del cotxe, també em vas explicar, no sé si ho has explicat algun altre cop, no? que el teu marit va morir el dia que estrenaves teatre. Sí, sí, sí. Amb les Variacions. Variacions Bilderberg, una obra que havia escrit jo, que protagonitzava jo, i just vam anar a sopar i el sortí i va morir el Javi. Sí. I a mi, o sigui, m'ha emocionat molt i m'ha semblat molt bonic que la setmana següent tu havies de repetir funció, no? I tu estaves destrossat, però en aquesta entrevista deies que era com algo balsàmic que et va servir molt fer riure la gent. Sí, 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 sí. I no sé, m'ha semblat molt bonic i dic, bueno, li vaig a comentar perquè, hòstia, sí. que tu et senti bé, no?, fer riure els altres quan tu estàs destrossat. Jo, el teatre m'ha salvat diverses vegades a la vida, de desenganys o de frustracions o d'això, de passar un dol, no? El fet de que al cap d'una setmana jo fos capaç de posar-me una perruca i pintar-me i maquillar-me i tot i sortir a un escenari a fer riure va ser la salvació, com una taula de salvació. Jo utilitzo un mètode de teatre que em dic l'empelt cerebral. És a dir, és com, et poses com una mena de tros de cervell del personatge i, per tant, el teu cervell no entra en joc. No? Jo, quan feia el meu personatge, no estava gens trist. Quan feia l'obra, no estava trist. No se m'acudia gens, tal. Acabava l'obra, amb els aplaudiments i tal, i quan entrava al camerí tornava a plorar. Era molt instantani, no, això? Però el teatre em va salvar. Em va salvar de passar un dol molt més profund, no? Llàstima que després de la mort del Javi va venir la pandèmia i de sobte no només jo estava de dol, sinó que tot el món es va posar de dol. I en canvi va ser un dol molt més fort, no? Molt més dur. Clar, però, sí. I dient això, que perquè em sembla molt bonic, he reflexionat, dic, hòstia, doncs no sé si ets conscient, Oriol, que tu segurament també hauràs salvat molta gent i moltes vides, no? Que igual han anat a veure't a tu quan també estaven malament. I durant també aquella hora... han estat bé. Potser sí. Ha sigut com una cosa balsàmica, realment, no?, d'aquella estona. Mira, una vegada, sobre això, em va passar una anècdota que encara em frapa molt, no? Jo sortia d'un teatre a Barcelona i una senyora em va dir, perdoni, vostè és Oriol Grau? Dic, sí, sóc jo. Vostè fa el Palomino, no? Dic, sí. Mira, és que li vull dir que la meva filla va entrar en una depressió i durant 3 anys no ha dit paraula, no ha parlat. Diu, i l'altre dia amb vostè va riure. Fent el Palomino. I això vaig pensar, ostres, ja ha valgut la pena la meva professió només per això. Perquè una noia que estava en una depressió profunda per no parlar durant 3 anys, déu-n'hi-do, i que va començar a riure, i arran d'aquesta rialla del Palomino fent l'imbècil, i arran d'això va començar a parlar i a tornar a ser persona i a sortir del pou, vaig pensar, ostres, que bé, l'humor salva també. I per això penso que els que ens dediquem a l'humor hauríem d'estar subvencionats pel Departament de Sanitat. Per tant, conseller Argimon, jo no sé què està fent. Per tant... Perquè l'humor és veritat, l'humor és mentalment sana. Jo tinc un quadre a casa d'Alguna Fuente, l'humor és l'única salida. Sí, exacte. L'humor salva i sana, i cura, i cura. És veritat. Ja per acabar, Oriol, que tenim una sorpresa preparada. Que bo que es menja. Bueno, potser sí. Ara ho veuràs. Ja que l'has mencionat, del Palomino, estàs una mica cansat? És a dir, quan te diuen coses de Palomino, on pot ser el Palomino, és una cosa que ja està. Per sort, ja ningú m'ho demana. I quan m'ho diuen, dic insert coin, que vol dir inserta la moneda. Mita'l.
Yo creo, por ejemplo, que la pitufina debe ser la que hace los anuncios de las compresas, porque tiene sangre azul. Ha de ser o ella o la duquesa de Alba. No es pot ser més marrano, no es pot ser més marrano. No, és a dir, és un personatge que, ostres, que va ser un boom, però potser és ahí, ja està, no? Ja és una part de la teva vida, sí, no? Sí, jo ja fa molts anys que no el faig, eh? En moments molt puntuals, molt esporàdics, però no el faig. I això que me'l demanen, eh? Encara ara. Vine a fer un pregó de Palomino. Dic, no, no, jo no ho faig. Però al principi que l'odiava una mica el personatge perquè em creia una cara molt lletja, se m'obren els forats del nas, i és així, horrible. Però després li vaig agafar supercarinyo, perquè... Clar. Primer perquè em vaig fer amic de la font, no?, que era el senyor Bernardo Cortés, i vam arribar a ser molt amics abans de que morís, també és mort, avui només trec mort. Els amics això vol dir que tinc una edat, això vol dir que tinc una edat, i és una qüestió d'edats pel cul. Vaja, però vaig poder dir amb el Palomino moltes coses que jo tenia ganes de dir, i com a Oriol no m'hagués atrevit mai, no? I a través del Palomino, allà descarregava i vomitava el que em venia de gust. I vaig disfrutar molt aquest personatge, el vaig disfrutar moltíssim. I s'hi feia riure encara més. Hi ha gent que no l'entenia, però hi ha gent que deia, és que a mi no em fa cap gràcia, això. Aquesta gent... I deies, bueno, doncs, jo no entenc aquesta gent. No, hi ha gent de tot, per sort, hi ha gent de tot. Si agrades a tothom, malament. Jo m'agrada agradar uns quants, diguéssim. Això és veritat. No sé si, mentre es va preparant la sorpresa, a Golfes el que fem és li pregunto al convidat o convidada que em faci una pregunta pel següent convidat o convidada. Llavors, mentre vas pensant la teva pregunta pel pròxim convidat o convidada, que no diré qui és, la pregunta que em va fer la Sandra Guaita, la del PSC, és quina ha sigut l'última pel·lícula eròtica que has vist? Que ara debatíem a la ràdio que pel·lícula eròtica què és, exactament? Aquella que insinua però que no ensenya, no? Jo ho entendria així. Clar, llavors totes les espanyoles passen a ser porno. És això, no? Perquè jo diria la porno, una que vaig veure ahir, just a la nit. Sí, a mi... Bueno, jo sé passant consumidor de porno. Ah, pues si em vols dir una porno, si t'és més fàcil que l'eròtica. No et sé el títol, només sé que eren de l'oeste. I cavalcaven els uns als altres, es cavalcaven mútuament. Bueno, està bé, com a sinopsis està bé. Sí. Hi havia, era com un paller i es posaven damunt de la palla i jo pensava, quina picor també, no? Just en plena erotisme. Bueno, amb sexe, feien sexe, aquests no feien erotisme. Però com a eròtica, doncs, no ho sé. N'hi ha una que és molt eròtica de Fassbinder, que és un director alemany, que es diu Querel. Querel de Fassbinder, sí, basada en una obra del Jean Genet. I és supereròtica, no es veu gairebé res, però surten uns mariners allà plens d'oli. Querel, apunteu-vos-ho. Querelle, s'escriu amb Q, Querelle. I està molt bé. També surt un actor que es diu Brad Davis, impressionant, de guapo i de tot, que va morir de la sida, també, pobret. També. És que tots els que et dius estan morts. I surt un altre actor que es diu Franco Nero, i la Jean Moreau, i una pel·lícula meravellosa, també. Estèticament preciosa. Sí, ens està ficant fins i tot la pel·lícula. És que aquesta és Querelle. Arnau Curto és espectacular. Doncs, Arnau, ara si em fiques una música perquè entri la nostra sorpresa, seria genial. La que tu vegis, eh? I amb la música, quan comenci a sonar, que entri la sorpresa que tenim preparada per Oriol Grau. D'acord. La sorpresa és la Sílvia Patí. Perquè he vingut, però l'he enganyat un moment i estic aquí per fer-te una sorpresa. Ai, quina sorpresa. Bueno, doncs sí que es menja, també, la Sílvia. Sí, per això t'he dit que potser... Hi ha carn per menjar, Escolta, abans de començar la sorpresa, que no és sorpresa perquè és un joc, una, no has portat cap regal. S'ha de portar regals? No, bueno, els hi faig als polítics, més que res. Home, però ell serà alcalde algun dia. Ah, bueno, això sí. Com li diríem? Perquè serà Ballestation, Ricoman... I com li diríem? Grau, algun grau, eh? Garragrau. Garragrau. Mira, us porto un caramel a cadascuna. Vinga, va, ho acceptem. Ai, perdona. Ben català, ell, eh? I després volia dir que l'Oriol, entre el Palomino i Dames i Vells, s'ha passat la vida dient el que li ha donat la gana, cagant-se amb tothom i dient el que ha volgut. És veritat, eh? I tant. Quina sort poder tenir aquest aixopluc, eh? No m'agafarà cap mal dolent. No. A mi m'encantava el Palomino. A mi també. Tu saps com es presentava o no? Com no? Com deia, no sabia. No saps? Bona nit, feia així. Bona nit a tothom. Bona nit a tothom. Era tremendo el Palomino. Bueno, escolta, Muriol, mira, jo tinc aquí cinc colors diferents de papers. A cada un ja riu ella. Però explica que és la teva secció, no secció. No, jo un dia vaig inventar una secció amb una persona humana que es diu... Com es diu? Rafalet. El Rafalet és vostre. Sí, Duarte. Sí, Rafalet. Sí, que també està, no sé, trucaré a Desaparecidos, perquè jo crec que el Serrallo... Rafalet, per situar-nos, és la dama
1 de Dames i Vells. Exacte, amb en Fermí Fernández. Parella amb el Fermí Fernández. Exacte, bé. Exacte. I era, bueno, s'havia de dir el bombo, però avui es diu Lo puto joc. Perquè... Lo puto joc, de sí, merda. Sí, perquè ja. És un puto joc de... Ja veuràs. Jo tinc 5 colors diferents, vale? I cada un he fet un dibuix meravellós. Aquest té una T, que és la Tau de Tarragona. La Tau de Tarragona, molt bé. L'ampolla de Chartres. Molt bé. T'agrada el Chartres a tu, sí, sí no? Sí, tant, vale. M'agrada massa. Això són cors, perquè és l'amor que jo tinc per tu. Oh, un amor infinit. Una caca, perquè el color taronja m'ha inspirat caca. Oh, no sí? Sé, sí, aquest color taronja. Tan bonic. I això són les orelles i les ulleres del Palomino, que m'ha quedat fatal. Molt bé. Llavors, has de triar un color d'entrada. Ui, quins nervis. Doncs mira, jo trio el carabassa. El carabassa, vale. Sí, llavors, sí. Jo aquí t'adono dues opcions i tu has de triar, vale? I has de defensar la que tries, vale? D'acord. Rafaela Carrà o Bernardo Ríos. Buf. Quina te quedes? Amb quina et quedes? Veus com és lo puto joc? Perquè totes són així. Em quedo amb la Rafaela, va. Rafaela Carrà? Sí. Però i què seria de tu sense muralles de Tarragona? No se l'esperava, esta. Doncs, vaja, és una part de la meva vida que me la va ocupar, però no tota la vida, per descomptat. En canvi, la Rafaela sí que ha estat present tota la meva vida. Sí, però... Des de que era petit. Ja, però el Bernardo és un tarragoní. I tant, i tant. I a més, molt bona persona, encantador i amb una veu preciosa. Sí, però... Però Rafaela era una artista completa. Rafaela va trencar motlles en el seu moment, era una dona feminista, era una dona comunista, sí. I a més va reivindicar el paper de la dona i poder ser sexy, sortir sent sexy, seguint sent feminista, amb tota la dignitat del món. Es va enemistar amb el Vaticà, això que era italiana, sí, sí, i italiana, sí. I Itàlia, tal, sí. I una artista completa, presentadora, ballarina, cantant, una showwoman, que n'hi ha poques, i menys a Europa, i per tant, a reivindicar-la, s'hauria de fer santa. Però una cosa, sí, t'està guanyant molt, no? No, però no vull discutir, només vull dir que al final som molt tarragonins, però votem a una italiana i deixem el tarragoní. Jo vaig tenir l'oportunitat de parlar amb Rafaela per la ràdio, a través de la ràdio. Sí. I alhora, si fuera. La vam entrevistar. Jo li vaig preguntar, jo feia la padrina Josefina, que era un personatge d'una senyora, i li vaig preguntar, Rafaela, que és verdad que llevas peluca? És boníssima. I es va pisar de riure. No, senyora, és mi pelo de verdad. I tal, igual. Sí, sí, boníssima. Bé, de moment, doncs, ja veiem que el tarragonisme... Rafaela, que està morta, també. Sí, està morta, pobreta Rafaela. Però també com qui més ha mort? És que hem parlat de morts... És que ho he sentit. L'Oriol, cada persona que em deia està morta, pobra. El senyor Bernardo Ríos també, pobre, va morir. Escolta, quan acabem això, anem a tocar ferro, Laura. Si demà paren Laura, Rovira i Silvia Petit mueren andando por la Rambla, saps? Home, no. Vinga, va, un altre color, un altre dibuix. Què vols? Doncs el blanc. El blanc, el dels cors. El del teu amor. Vinga, va, has de triar, eh? Amor sense sexe o sexe sense amor? Sexe sense amor. Sexe sense amor? Sí, sí. I on queda, això? I allò del sofà junts i compartir coses i anar a passejar... Sí, però això ho pots fer amb una amiga, amb una germana, amb un germà, amb un... Sí, amb algú que no necessàriament t'atragui sexualment. Però... sexe sense amor se'n pot fer. Jo n'he fet molt de sexe sense amor. De fet, he fet sexe amb gent que no sabia ni com es deien. Molt bé, no? Molt bé tot. Hola, què tal? Sí, sí. Hola, què tal? Et va bé això? Sí, em va bé. Sí, doncs va, vinga. Adéu, gràcies per tot, noi, noia. Adéu, adéu, adéu. Com te deies, no cal. No caldria. Molt bé, vinga, un altre color. Quin tries més? El groc. El groc, el Palomino. El color del llaç groc. Vinga, va, mira. Laura, lo puto joc. Dames i vells o la independència de Catalunya? Uf, que difícil, que cabrona. Dames i vells. Hòstia, però què? Però quan no es compta... Dames i vells ho podem recuperar l'any que ve. Em mataran tots els independentistes. Hombre. Però... Tiburiol, de tant. Si hagués de triar, és a dir, s'acaba Dames i vells, però tens la independència... Bé, no ho sé, potser seria tan altruista que diria independència, però no. Jo, ostres, no, perquè Dames Catalunya no valdria la pena sense Dames i Vells. És que em mates sense Dames i Vells. Ja, però estem lluitant molta gent per una independència i estaria a les teves mans i seria que no. És molt fort, eh? És que, però és que em diries mai més Dames i Vells, bueno, no? Bueno, com ha estat a les mans. Sí, tindràs la independència, mai més Dames i Vells. O millor encara, sempre Dames i Vells, però sense tu. I a la taula de diàleg... Això sé molt... No, doncs firmaria. Independència i Dames i Vells sense mi. Mira, a mi em diuen festes de Sant Roc o independència i jo voto festes de Sant Roc, eh? Clar, pues el que venga que se lo ocurre. És que és ADN, sí. És ADN nostre. Sí. La independència potser també, però potser no tant. Sí, exactament. I tal com està el panorama... O sigui, propi, que... de caràcter propi, de marca pròpia, sí. Dames i vells, clar. La independència al final se la quedarà qui sigui. Vinga, el Murat, Chartres o la Tau? Quina vols? La Tau, va. La Tau, Hortet o platja?
Uah, que difícil, Sílvia. Ets una cabrona. Ai, no es pot dir això per la ràdio. Sí, tant. Lo puto jo, clar. Són coses molt complicades, eh? Lo puto jo. Clar, és que... Mira, doncs... platja, trio platja. Mira, sí, que l'Hortet sí. M'enamora, eh? Home. Tu saps, jo sóc feliç a l'Hortet. Sí. Però és que la platja és vital. I on farem les calçotades i els vermuts i les coses? A la platja. A la platja. Una calçotada, mira. Oriol, la millor platja de Tarragona? La millor? Jo sóc molt sabinosero. Jo també. Per mi, però ara s'està quedant sense sorra. Per tant, tiro cap a les platges de les quals no es pot dir un nom perquè no hi vagi la gent. Ja. És a dir, Roca Plana, Waikiki... Ah, vale, vale. Uh-huh. Jo quan a Barcelona em pregunten, hi ha platges xules, nudistes? No! No. Aneu a Girona. Girona és meravellosa. A Tarragona no vingueu, que no val res la platja. O la Rabassada, no sol... els dic, que hi ha molta cosa. Sí, igual, miracle, la miracle. I... ara, mira, aprofito per reivindicar. Ai, ja se m'ha acabat el temps. Ai, quina llàstima. Reivindica. No. Hi ha platges nudistes que estan deixant de ser nudistes perquè la gent hi va vestida sí. a mirar. Sí, sí, i això sí. em fa molta ràbia. Uh-huh. Jo doncs posaria rètols i coses de dir, senyors, aquesta platja tradicionalment és nudista, si voleu vestits, aneu a la llarga que està aquí tocant. Exacte, sí. Però no sí vingueu a la nudista. Sí que la Sabinosa té aquest pacte de compartida, que hi ha la meitat nudista sí, i l'altra meitat sí. no, i crec que respecta bastant, però és veritat que hi ha altres que són nudistes i s'ha de respectar. I s'ha de respectar. No? Tens més opcions. Jo, si més no, faria que totes les platges es pogués anar sense banyador. Uh-huh. I acabem la tonteria, ja. Uh-huh. Però vaja... sembla que no estan parlant la bona. No sé si estarem veus per veure aquesta cosa, perquè a Tarragona encara som una mica... no? Sí, que sí, una mica rancis. Sí. És de les poques ciutats on no es pot anar despullat per la ciutat. Hi ha una regla, que un reglament que diu que no pot. Sí, sí. Vinga, va, l'última, el xer 3. Fermí Fernández o Andreu Buenafuente? No me pots fer això. No me pots fer això. Se parte, home, eh? És que, clar, és molt difícil. No, home, el Fermí m'ha dit avui, no li preguntis això, és ser molt filla de puta, m'ha dit. Bueno, és lo que hay, clar. És molt filla de puta. Em quedo amb el Fermí, que és el meu amic de la infància de tota la vida. Bé. Però amb l'Andreu me l'estimo un món. Ha sigut el meu millor company de treball de la vida. I, per tant, és molt difícil, però vaja, triaria el Fermí. L'altre dia, el Carlos Latre deia, a Catalunya i a Espanya somos un poco bien quedas. I tu ara ho has estat, eh? En plan, el sí. Fermí, però, el no sé què, però, el no, home, sé què, però. No, home, he triat el Fermí abans de l'Andreu. Sí. Al cap i a la fi, l'Andreu és de Reus, vulguis que no. Exacte, això sempre. Sí, sí, això sempre. Això pesa, això pesa. Sí, sí, però sí. L'Andreu és una persona tan meravellosa que és que... saps que m'encanta quan diu poro, perquè jo també dic poro, no poro. Dic però. Sempre no. Diu i poro, renyen. No... sí. Els directors de teatre em renyen. Per què dius poro? Poro. Perquè m'encanta, però... sí, sí, el però... d'on deu venir això? No deu sé. Venir? I coses tarragonines les dius, per exemple, el dilluns, el sí, dilluns, el dimarts, la cunya, aquest, sí, aquest... la fenya. La fenya. El còctel, bueno... sí, sí. Jo, com que a casa meva parlaven de Barcelona, canvio d'idioma. Jo, quan estic a Barcelona, doncs ja dic tovallola, seia... ui... i aquí es diu tovallola i cella, per exemple. Sí, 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 ja, sí. Però allà es diu així. Vull dir que sí, sí, sóc bastant... ho canvies. Canvio chaqueta, canvio chaquetero. Doncs pues mira, ja està. Però això era el joc, el puto parlant joc. De canvio chaqueta, te sí. quedes amb l'Oriol per fer la secció? O vindrà el Rafalet? Home, o faràs no la secció abans que acabi la temporada? Trec arguments de la màniga, ja ho has vist, eh? És boníssim, eh? Sí, sí, no, no, sí, jo ja, el que passa que tindrem un conflicte Tarragona Nord amb Tarragona Sud. És que el Rafalet, quan... jo crec que ha tingut 10 coronavirus, 3 hepatitis B, sí, sí. Quatre, com es deia allò que van tenir els animals, les gallines i els pollastres? La gripe. La gripe la grip, aviar aquella. El pollastre. Tot, ho ha tingut tot. No sí, sé, sí, pobre Rafael. És una persona complicada. Sí, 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 però bueno. Però sí, la gràcia és aquesta, no? Intentar sí. discutir, tot i que avui l'Oriol jo sabia que eren preguntes complicades, eh? Complicadíssimes, sí. M'has posat molt difícil. Sí, sí. I ves, ara, per culpa meva no tindrem la independència. Exactament. No tindrem bueno, però tindrem Dames i Vells. Tindrem Dames i Vells, però a mi ens en podem enfotre. Mireu, jo, la meva mare, que... sabeu que va morir fa uns mesos, la meva mare, de les poques coses que no es perdia mai i quan érem petits ens hi portava, era Dames i Vells. Que i jo crec que Santa Tecla té una cosa única, que sí. és Dames i Vells. El que passa el dia 22 a la tarda a la plaça Dames i Vells, que ja has d'anar 3 hores abans, perquè ara ja sí. ni mitja hora ni una hora, però estar allà esperant que surtin amb aquella emoció, aquell tarragonisme, tota aquella crítica, és meravellós. Jo, de veritat, quan ve gent de fora, sempre dic Dames i Vells i l'entrada del braç, que també la trobo també, molt bonica, també. I el Pilar caminant. Sí, sí, sí. Però Dames i Vells és que no n'hi ha a cap altre lloc i és espectacular, de veritat. Que eh? Bé, gràcies. La feina que fan, l'amor que li poseu i molt. El que s'arrisquen moltes vegades a dir bestieses reals, vull dir que, sí, sí. que són, amaguen tanta veritat, però que a Tarragona és molt fàcil després senyalar-te i fins i tot, jo que sé, que tu pots optar un lloc de feina amb un no sé què, amb un càrrec, i moltes vegades per dir el que diuen, doncs no sí, ho sí, fan, sí, no? Sí. I
per mi, si hi ha una cosa patrimonial, i ja fa anys que ho dic també, eh? A veure quin any Dames i Vells fan el pregó de Santa Tecla, senyors i senyors. Bueno, mira. Xan, xan, xan. Home, sí, és quina que... Quina feinada, no? Sí, però és veritat que toca. És que l'Oriol que... li fa mandra ara mateix. A mi em fa molt de mandra. No, l'Oriol no li fa mandra. L'Oriol li fa mandra anar al davant, però si se monta el pollo, ell... Molt bé, molt bé. Mira, jo he sigut molts anys estirant el carro. Exacte. I ja, ara ja tinc una edat que no, ja de gent jove i has de deixar pas, perquè si no fas tap, i no, no, que passin, i jo m'apunto, jo pujo qualsevol carro. Home, doncs Dames i Vells de pregó seria meravellós. Home. Ara pensava que si hi hagués la independència, Dames i Vells desapareixeria el Blasquez. Bueno, no. O passaria a ser mosso. No. Passaria a ser mosso. Sí, exacte. Bueno. Seria un caporal dels Mossos d'Esquadra. Sí, sí, exactament. Tant, sí. No, no donaria joc, perquè amb tricorni fa molt, però vaja. Sí, sí. Ostres, Oriol, i també, si vols, Sílvia, m'heu de fer la pregunta pel proper convidat o convidada. Ostres, és veritat. Sílvia, tu saps qui és? No ho diguis. No, no ho dic, però no, perquè diria una bestiesa, no. Però jo sí, jo la tinc, jo la tinc. Vinga. Si creu que la princesa Leonor és verge, i per què? Hòstia, vinga, el preguntón, poro. La pregunta... Home, ha estudiat a fora. M'encanta. Quanta gent hem perdut la virginitat a l'estranger? Amb els Erasmus, aquests. Amb els Erasmus. Doncs a veure. Potser és la millor pregunta que, sí, que sí. Han fet a golfes. Sí, home, perquè Sandra, la Sandra... La Sandra Ramos, dolç o salat? Dolç o salat, dius. Per fer aquesta pregunta, jo l'estimo, la Sandra sí, Ramos, però maja. Dius, no, calienta que sales, no? Sí, no, Sandra Ramos, vamos. Vamos, vamos pa tu casa, hija, però bueno. Que és molt maja, però molt poc. Bueno, Oriol, ja està, jo només venia a fer això. D'acord, m'agradarà saber la resposta. Ha sigut la sorpresa. Sí, sóc jo la sorpresa. Meravellosa sorpresa. I jo, de veritat, és que l'Oriol Grau... jo sé que un dia es morirà, però ojalà no. Però segur que ens morim tu i jo abans. Home, a veure, parleu del crushing, no parleu de la mort. No, a veure, no, no, us morireu i tant, els tant, dos, morirem, eh? Però ojalà no es mori mai o es mori molt, molt, molt tard, perquè el necessitem per moltes coses. Moltes perquè gràcies. Tarragona, gràcies. Oriol et necessita. Sí. Buah, buah, sortiré que no sortiré per la porta, ja ho sabeu. I li vaig dir mateix al Rafalet. Li vaig dir, quan vulguis, tornes. Golfes... Bueno, tampoc cal que tornin a repetir, eh? Això vol bueno, dir mira, que el Rafalet no ha tornat. No ha tornat, no ha tornat, no? No ha tornat. Però jo per golfa sí, eh? Jo passo per golfa. Claro, tu ets una golfa de categoria, eh? Bueno, perquè hem rascat poc, si rasquéssim més. Ai. No hem parlat de drogues, de rock and roll... Sí. Veus, ha d'haver un episodi o dos... Parte dos. ...con Oriol Grau. El darrer episodi de golfes... Has de la venganza. Fer, has de fer la parte... El lado oscuro. El lado oscuro. El lado oscuro. Bueno, va. Bueno, ja que està, estic no? molt contenta de tenir-vos els dos. Que bé, Sílvia, espero que abans que acabem la temporada, que no queda molt, puguis fer la secció d'alguna forma. No, perquè jo ja no, ja no tinc desistes. Temps. Ja no. Ja l'he fet amb l'Oriol Grau, doncs ja per què més, no? M'ha encantat, però el joc està molt bé. Està molt bé. Buai, hi ha preguntes dels teus amics i companys, entre ells, la Mònica, el Fermí... El Fermí també m'ha fet una com marihuana o tabac. Dic, bueno, és que aquestes preguntes... I llavors em deia això, diu, el Fermí i de l'Andreu no li preguntis? Dic, home, sí. Però he parlat amb els amics que... Sí, està bé, està bé. Sí, home, sí. De fet, crec que alguns se'ns estan veient, La Mònica crec que estava connectada perquè té Covid. Ah, té Covid i no tenia res. No, no, però vull dir que la gent que té Covid ara ja és, no? Per què te quedes? Eres muy cutre, no? O lo tienes cuando toca o no el tinguis. Ara que no et pots demanar la baixa. Clar. Tu l'has tingut, la Covid? No, no, no. Jo tampoc. I m'he fet testos d'aquells del nas sí. i s'han perdut el, amb aquest nas per sí. els bastons a dins. Ja en sí. tinc 4 o 5. Però bueno, no m'importa, però no, no. Somos la resistència, Somos la resistència, efectivament. Sí, sí, sí. Tampoc. Que bo. Molt bé. Pues ja pues, està. Moltes gràcies, Sílvia Petit, per venir gràcies. A fer la primera i última... Lo puto joc. Lo puto joc. No, perquè aquest no era el bombo, és lo puto joc. Però el bombo, joc. Si fem temporada... Sí, ja veurem. No m'apressionis, per favor. No m'apressionis. Ara... Això des d'abans de Nadal portem, però bueno, no passa res. Buf, la vida. Si som el govern. La vida és així, Laura. I la culpa no és meva i ho saps. Ja, té un sé, nom, es diu Rafalet. Rafalet, un petó, des d'aquí. Oriol, moltíssimes gràcies. Gràcies. M'ho he passat molt bé, espero que t'hagis passat molt bé. Jo també, i tant. I ja et dic, vull dir, que la gent que m'ha dit que estava supercontenta de que vinguessis, jo ho estava més. Que així bé. Que... Gràcies. Per què collons? Jo vull ser rei.